gràcies com sempre per la vostra presència. Aquesta vegada fem les festes tallers, per posar-vos una mica en antecedents, des de fa molts anys al País Valencià, i recordant el gran poeta de Burjassot, el Vicent Andrés Estellers, es fan els sopars estellers. Molt bé, doncs l'any que ve que ens hi tornem a trobar. Doncs moltes gràcies, endavant, visca la cultura i visca la llibertat. De pares pobres i amb mitges soles, a molta honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recordo encara la casa clara on jo nasquí. Precari el pis, tenia cuina amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria i aquella parra que tant m'agrada sempre evocar. L'embarronat, corcat, dolent i un colomer buit, en desús, dalt del comú. Plàcides prades de les teulades. D'això en vindria la melangia anys endavant i més d'un cant. El paisatge l'honren estables, comuns, corrals i funerals. També algun pi per fer més fi i cossiols d'alegres flors. Hi ha de precari clavells, geranis, roses intactes i fulles magnes. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven des del matí a la nit. Tu recordes mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra ens dos, ens ajunta, ens empeny. I fràgil criatura que celaves tantíssim el teu dolcíssim trau. Ara et faltarien mans per tapar-te tant de forat. Tan enterrat com volies, vestit de músic, amb els galons daurats i la gorra de plat. Però veig on bufes. Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja ningú n'ha meritat. Després, tancareu el taüt. No vull que em vegin. A l'hora justa, vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cultament encara, el net major de Nadalet. L'encendria com un foc, com uns feixos de sarments i de pinassa.
Encendria el teu nom. L'encendria com un foc, com el foc de coure el pa. Vetllaria en silenci al seu voltant. I de sobte, ballaria al seu voltant. Nu, pelut i fascinat. Una dansa indesxifrable. Un fosc ball al·lucinat d'un prestigi aborigen o rupestre, com aquells que trobava en les coves Porcar. No puc dir el teu nom o el dic negligentment. No puc dir el teu nom. Certs dies, certes nits, em passen certes coses. Tinc el desig de tu. Esdevens aleshores la meua sola pàtria. No puc dir el teu nom. Esvelta, tendra, càlida, terriblement esvelta, dempeus, com una pàtria. No puc dir el teu nom, car si el dic, l'he de dir amb certa negligència. No puc dir el teu nom. No és un desig tan sols sexual, conjugal. És el desig del riu i el llençol i la brossa. És un instint de pàtria. És el desig de l'arbre i del cel i del càntar i el pitxer i l'argila. De ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria. I una pàtria lliure i lluminosa i alta. Passen els dies i pengen llàgrimes, llàgrimes, llàgrimes. Passen els dies i renten la sang amb les estovalles. Passen els dies i creixen llàgrimes, llàgrimes, llàgrimes. Passen els dies i deixen silenci i pols per on passen. Amb el silenci prosperen llàgrimes, llàgrimes, llàgrimes. Els greuges i les ofenses, el repertori de faules. Passen els dies i deixen quallat l'oli de les llànties, la por en les cantonelles, la sang rebentant els canters. Amor amunt, van i ve. No has vingut encara. Enyora un temps que no has vingut encara, com un passat d'accelerar de lluita, de combatius balcons i d'estandards, mirat de punys, pacífic de corbelles, nou de cançons, parelles satisfetes. El menjador obert de bat a bat i el sol entrant fins al darrer racó. Em moriré, però l'enyora ja. Aquest moment, aquest ram, aquest dia, que m'ha de fer aixecar de la fossa, veient passar la multitud contenta. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat de les llentilles. Cante llavors distret, raona amb l'oli cru amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no torrat que el desgraciat, sinó amb aquella carn mullat que té en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins del plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt pa, com fan els pobres, en l'oli, que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i del dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cluca els ulls i me'l fot. Sabia que vindries, que ja era l'hora de parar taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera. Amor i més amor d'aquell que sent la pentecosta de l'amor. L'advent, i en el vent, el gran crit de la bandera. Tenia a punt, amor, totes les coses, perquè sabia que vindries, ara amb un escàndol de sonets i roses.
amor i més encara, i avemaries i vitralls i aloses, i tots els blats novells de la tarara. Rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passara tardor, dies de pluja i de vent. Ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Plens de sol de bon matí. Corre el sol com un infant pel passadís. Puja el sol com un amant sobre el teu llit, sobre el teu nu. Canta el sol com un ocell en el balcó. Xiula el sol de bon matí com el trenet que creua l'horta i els canyars. Tota nua. Nua i alta dins la cambra s'alegraven els teus pits. Caderneres, passerells i teuladins, sargantant a la paret, plens de sol de bon matí. Soc un home que no té més remei que escriure. I no té més remei que escriure certes coses. I les diu. I les diu com les veu, com les sent, o potser com les viu. Amargament, amb presses, amb alegria a voltes, però amargament sempre. Amb una coentor des dels peus al cervell, en carn viva, cremant-li a les boles dels ulls. Escrivint amb ser lliure, absolutament lliure. Per posar-ho tot en el poeta que faré, el poeta de Burjassot fa referències concretes al món literari que l'envolta. Ara, els Horaci, Virgili, Ovidi s'han transformat en Joan Fuster, Vicenç Ventura i Sanchís Guarner. Les Horacianes converteix Vicenç Andrés Estellés en un Horaci valencià que sap de la seva història de manera de viure i entendre el món. L'any 1962, Joan Fuster publica Nosaltres els valencians. Un any després, exemplars d'aquest llibre són cremats per blauers als carrers de València. Aquest fet queda sintetitzat a la perfecció a l'últim vers del poema. Horaciana 51. Aquest any miserable, 1963, després de Crist, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura desterrà a Múnich o a París. Joan Fuster a Sueca. Diuen pel veïnat que escriu de nit a màquina i circula un tenebrós prestigi. Sanchís Guarner recorre perplex la ciutat. Jo escric i espere a Burjassot, mentre pels carrers de València la gent obscena crida i crema un llibre.
Soc de Bressol. Jo tinc una mort petita, meua, i ben meua només. Com jo la nodresc a ella em nodreix igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua mort, no necessite res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu. Molt més que la meva vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama. I és l'ama del corral i del carrer, i de la llimera i la parra i la flor del taronger. I per acabar m'agradaria llegir-vos una cosa que és com un joc que ens ho podem prendre seriosament o de broma. És així, si us plau. Toc, toc. Qui és? La mort. La mort ve descalça quan se'n va dos socs que van fent cloc, cloc, cloc. Toc, toc, qui és? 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 Qui és? Cloc, cloc, cloc. Bé, moltes gràcies a tot i al Gregori per la seva magnífica actuació i gràcies a totes i tots els que heu volgut participar recitant poemes de l'extraordinari Vicent Andrés Estellés. Crec que ha anat molt bé, no sé si compartiu l'opinió, com que és així, de ben segur que l'any que ve intentarem tornar-hi i esperem poder comptar amb la participació de tots vosaltres i encara de més gent. Gràcies i que gaudiu d'uns dies.